Julian Casablancas anuncia nou disc en solitari. L'actual vocalista dels Strokes ho ha desvetllat amb aquest vídeo teaser que esteu veient. La banda de rock alternatiu Placebo estrena nou vídeo per Too Many Friends, single del seu últim treball d'estudi Loud Like Love. As I was walking home, this is my last communique, down the superhighway, all that I have left to say, in a single tome. I got too many friends, too many people that I'll never meet and I'll never be there for. Blood Red Shows estan fortament influïts pel moviment grunge. Seguint l'esquema popularitzat per The White Stripes, de duet guitarra-bateria, desprenen tota la seva força als escenaris. Actuaran aquest diumenge 23 de març a la Sala 3 de Razzmatazz.